David Callau és un artista cambrilenc amb una àmplia trajectòria pictòrica que ha viatjat arreu del món. La seva darrera exposició es titula El cor en dansa i romandrà a la Sala Àgora de l'Ajuntament de Cambrils fins al 24 de maig. M'encanta la dansa. M'encanta la dansa en tots els seus conceptes, en el que representa tant el clàssic com en el contemporani, com el ball de cadascú de nosaltres en qualsevol moment de la vida, perquè la vida no deixa de ser un ball en molts moments, s'ha de ballar. A mi m'inspira perquè encara que fos sense música, la dansa i sobretot aquesta part clàssica i contemporània és font d'inspiració. Doncs és una prova per una cosa bastant important que feia molt de temps que tenia al cap, que va néixer el 2012. Preparem un espectacle visual d'1 hora i mitja de durada on es fusiona l'art pictòric amb la música, amb la dansa, amb la poètica, amb els actors, actrius, passaran moltes coses. Fa qüestió d'uns mesos jo estic treballant també a Miravet. Allí se'm va dir que hi havia aquest tipus de càncer d'ulls que pateixen els nens d'una certa edat, de 3-4 anyets. Part de la recaptació que s'ha fet, sobretot de la part de paper, va destinada a la investigació i tot el que es pugui fer, endavant. Crec que la meva manera és ser tu mateix, ser autèntic amb tu, creure en el que estàs fent i seguir el camí que una miqueta et marca les hores d'estudi. Perquè és veritat que s'ha de treballar molt per poder seguir endavant. Després és desenvolupar-la i transformar-la. L'art és tot, l'art és la vida, no? És una forma de vida. Ara el punt de mirada és aquest espectacle pel maig del 2022, perquè és una prova pilot importantíssima per televisions, per vendre-ho a altres teatres. Jo sé que arribarà a un bon port. Aquí ja no penso en podria arribar, no. Jo sé que arribarà a bon port.